mostra de colors. Desperta! Monstre de colors! Desperta, que t'estan esperant! No sé què em passa. Em sento confosa, com si tingués aquí un garbuix d'emocions i no entenc res. En el meu planeta sentim les emocions completament diferents, sí, per separat. I aquí es posen colors a les emocions. Quina cosa més curiosa, oi? Colors a les emocions. Doncs, aviam què us sembla això? Les aniré separant una a una i les guardaré en un pot. Bueno, ho intentem o què? Sí? Va, vinga. Alegria! L'alegria és contagiosa. Brilla com el sol, fa pampallugues com les estrelles. Em dóna ganes de saltar i banyar-les. Salteu? Sí! Correu? Sí! Veniu amb mi, aquí, Sento en un cos amb moltíssima energia i tinc un somriure al meu rostre. I vosaltres també, que us he vist que com reieu el fil groc, perquè clar, les hem d'anar separant una a una i guardar-les en el seu pot. I quan la tingueu treta, feu així com un nos i el poseu al seu potet. Sí? Hem de tapar, perquè si no es pot escapar. Fantàstic, moltíssimes gràcies! Què fem? Seguim? Sí! Continuem? Sí! La tristesa a vegades fa que trobis a faltar una cosa. És suau com el mar i dolça com els dies de pluja. Està acompanyada per la mama o el papa. Perquè a mi m'ajuda a treure aquest nus que sento aquí, en aquest aquí, en el meu pit. I vosaltres? Què necessiteu quan esteu tristos? Necessiteu estar sols o estar acompanyats? I necessiteu que us facin abraçades? Jo us La tristesa m'ajuda a observar-me, a connectar amb mi mateixa. M'ajuda a observar què necessito per poder-m'ho donar. És ben bé que amb la tristesa no em venen ganes de fer res, Què fem? Seguim?
fugiu corrents, us quedeu completament paralitzada. Escolteu. Què em passa a mi quan tinc por? El cor em batega molt fort i ràpid. Em sento completament confosa. No sé, tinc la sensació com si les coses que m'envolten, com que no entenc què està passant. Papes, vosaltres de què teniu por? Dels fantasmes! De què més? De què teniu por? Pots emmirallar? Sí! De veritat? Sí! A veure quina toca. La calma. Que és tranquil·la com els arbres i lleugera com una fulla al vent. També m'agrada seure, llegir un conte, un còmic o que me'l llegeixin. També o fer ioga. Qui fa ioga? Algú fa ioga aquí? Vull dir, però una mica l'equilibri aquí, I, mames, vosaltres també feu ioga? Relaxeu? És que... Sí. Escolteu, però si és que som uns experts aquí de ioga. Mami. Clar, la calma m'ajuda a pensar en claredat, a veure les coses diferents. Fins i tot